Bona vesprada, benvingudes a Sueca Televisió. Tornem després de la primera Pasqua, avui és dimarts 6 d'abril i comencem amb el recompte de contagis per Covid-19 a la nostra ciutat. Com sempre, seguirem les dades que publica la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública. I els contarem també que Sueca es prepara ja per a realitzar la vacunació massiva de la població. La regidora de Sanitat ha anunciat que es portarà a terme a les dependències de la policia local i començarà aquest mes d'abril. I veurem també imatges del reconeixement públic que l'Ajuntament ha realitzat a la música suecana Lucía Burguera. La jove compositora ha estrenat recentment la seva obra Revolution, coincidint amb la commemoració del 8M, Dia Internacional de la Dona. I avui ens acomiadem amb imatges de la darrera caminada que va realitzar la passada setmana el grup senderista Olivetes Chafaes en memòria del seu desaparegut company Juanjo Presencia. Comencem. Segons les noves dades de la Covid-19 publicades per la Conselleria de Sanitat Universal i Salut Pública, Sueca ha alcançat el mínim de contagis actius de 2021 i ha baixat a uns registres de nova normalitat. Amb dades consolidades, a dia 2 d'abril hi ha 3 casos positius al nostre municipi, 5 menys que en la informació feta pública la passada setmana, amb un descens relatiu del 37,5%. La incidència acumulada per PCR positius per 100.000 habitants en els darrers 14 dies ha baixat a 10,92, segons la mateixa conselleria. Aquestes xifres consoliden la davallada epidemiològica que es situa 15 punts percentuals dins la nova normalitat. Desafortunadament, segueix el degoteig de víctimes en el nostre poble. Després d'una setmana sense baixes, aquesta vegada sí que s'ha hagut de lamentar un decés per causes derivades de la Covid-19. El recompte eleva a 39 les baixes per la malaltia des del principi de la pandèmia. Els especialistes no es cansen d'advertir al voltant de la possibilitat d'una quarta onada de la Covid-19, sobretot durant aquests dies on les interaccions socials i la mobilitat augmenten. Caldrà seguir esforçant-nos i recordar que al carrer i en tota classe de relacions socials cal mantenir una correcta higiene de mans, netejar les superfícies, guardar la distància, ventilar amb freqüència i posar-se bé la caraceta. Des de l'inici de la pandèmia, ara fa un any, l'Ajuntament de Sueca i el Centre de Salut han treballat de manera coordinada a fi que la gestió de l'emergència sanitària resultara el més efectiva possible per a la ciutadania. Estos dies i davant la proximitat de l'inici de la vacunació massiva a la ciutat, l'alcalde i regidors de l'Ajuntament, la policia local i els responsables del Centre de Salut s'han reunit amb la finalitat d'estudiar i valorar les diferents opcions a l'hora de triar les instal·lacions més idònies en les quals situar el dispositiu. Finalment, s'ha optat per les dependències de la policia local com el lloc més adequat per a acollir les vacunacions massives que es preveu siguin imminents durant aquest mes d'abril. Se farà a les instal·lacions a les dependències de la policia local, ja que en un principi teníem plantejat fer-les en el pavelló municipal, però com que són molts mesos i pot suposar un problema per al sector esports, hem decidit habituar tot el que faci falta per a poder-ho fer allí la policia. I res, és un moment molt important, ja que la vacuna és 100% efectiva. Està clar que estan sorgint problemes i demés, que estan treballant i investigant, i que qualsevol dubte que tinguem, qualsevol aclaració, qualsevol cosa que necessiten, estarem contínuament informant a les xarxes a través de l'Ajuntament. Que tot el món actualitzi el seu telèfon al SIP. L'Ajuntament contínuament fica com és el procediment, entres un enllaç i complimentes la informació, modifiques el número, que siga correcte, i rebran un missatge
al seu mòbil on li diran el dia i l'hora. I el lloc està clar que és a la policia local. I aquest serà el sistema imprescindible, el telèfon que el tinguin actualitzat, perquè si no, no podran ficar-se en contacte amb ells. I això, i serà l'AstraZeneca, que és la que està funcionant, han tornat a reanudar, i res, que confien, que estem preparant-ho per a que estiga, tindrem dues ambulàncies, tindrem quantitat suficient de metges i de més, per si algú té dubtes o tinguera necessitat de qualsevol cosa, que estiga cert, que si no està en les condicions de posar-se, se li va aixequear allí, per a que estiguen cert que és una persona candidata a posar-se la vacuna. A més, la regidora de Sanitat ha volgut fer un aclariment també respecte de la cita per a la vacunació que han rebut les persones nascudes els anys 1956 i 1957 i que han d'anar a vacunar-se des d'avui al Casal Fester d'Alzira. S'ha citat a la gent nascuda l'any 56 i 57 per a que vagin a Alzira a vacunar-se el dia 6 i 7 d'abril. No és que hi hagi ningú canvi en vacunació massiva, sinó que tenien unes vacunes que restaven, no, del que havien calculat, que no s'havien pogut posar perquè siga, perquè no tenien actualitzat el SIP, etc. I com que no estem per a tirar vacunes i estan en condicions, s'ha decidit aprofitar-les i començar a vacunar a més gent. I no té res que veure, no interfereix en la vacunació massiva, que serà, que és una altra cosa, al departament de la policia local, a Sueca, durant el mes d'abril, que és la previsió de que comenci durant el mes d'abril, després de Pasques. Recorden que si no han estat citats mitjançant SMS, no han d'acudir al punt de vacunació, ja que se'ls facilitarà la cita més endavant. El personal sanitari demana a les persones citades que siguin puntuals per a evitar aglomeracions. L'Ajuntament de Sueca, per la seva banda, ha facilitat la posada en marxa d'autobusos gratuïts per a desplaçar-se des de Sueca al lloc de vacunació en Alzira. Les eixides es faran des de Can Cela, el centre de salut, el pavelló cobert, Hostal Pauleta, la Nacional 332 i també la Nacional 332 amb el portal de Sales. Els horaris d'anada i tornada els poden consultar en les xarxes oficials d'informació municipal. L'Ajuntament de Sueca brinda un reconeixement públic a la jove compositora Lucía Burguera Gandía pels seus mèrits acadèmics i també per la recent estrena de la seva obra Re-Evolution, coincidint amb la commemoració del 8M, Dia Internacional de la Dona. La peça musical, consistent en una obertura per a banda, pretén transmetre els canvis més rellevants que han experimentat els drets de les dones en les últimes dècades. En l'acte d'homenatge que va tindre lloc la passada setmana al Saló Municipal de Plens, van estar acompanyant l'homenatjada els seus pares, així com també l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, el regidor de Cultura, Vladimir Micó, la regidora de Protocol, Celia Beltrán, i els regidors de la Corporació, José Luis Rivera i Roser Viñoles. És una figura que s'ha convertit en molt famosa per a la cultura de Sueca, per al món de la música. Això és molt d'admirar, això és un reconeixement molt gran que li fem per part de l'Ajuntament de Sueca, perquè com a títol d'Ajuntament, perdó, i a títol de regidor de Cultura, estem molt orgullosos d'ella. Creguem que és una ciutadana exemplar i una referència en el món de la cultura i en el món de la música. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, també va tindre paraules de felicitació per a Lucía i la seva família, al mateix temps que va animar a la jove a continuar amb la seva important tasca musical. Avui el poble de Sueca, jo com a alcalde i el regidor, i tots els regidors, els 21 regidors d'esta corporació, te donem aquest reconeixement per aquests 17 anys, aquesta vida tan curta que portes de manera física, però que musicalment vas com si fos una persona més maura, en la qual, doncs, com ha dit el regidor, és una trajectòria, perquè Revolution és l'última obra teua, aquesta obra d'obertura, la qual fa incís en aquesta igualtat de les dones, en aquests drets que des de 1931 en progressió han arribat fins ara i que tots esperem
que progressen dia a dia. Per tant, tu has reflexat en aquests dos minuts de Revolution i se sentir de que la igualtat entre homes i dones té que ser algun dia una cosa dins de lo normal, no? Només una anècdota que encara tinc jo en casa. Un dels primers actes que vaig fer com a alcalde va ser ahir a la placeta Fonda, se'n recordeu? I tu aquest dia estrenaves el pas doble sueca, te recordes? I me donares un exemplar d'aquest pas doble composat per tu. Per això, espere que en el que em queda de la legislatura, ojalà pogués també algun dia tornar-me a donar una obra teua creada per tu, perquè això voldrà dir que Lucía Burguera Gandia està ahí i segueix creant. La jove percussionista, compositora i membre de la Societat Ateneu Musical de Sueca va rebre de mans de l'alcalde una sèrie d'obsequis, entre els quals es troben la insígnia de l'Ajuntament i una còpia de l'acta de la Junta de Govern en la qual s'aprova per unanimitat la realització d'este reconeixement. Agrair a la Junta Directiva i donar-vos les gràcies pel reconeixement que m'heu fet, que en cap moment m'esperava. I bueno, dir que tot va començar en el Paso Doble de Sueca, que ha anomenat antes el senyor Dimas Vázquez, i la veritat que a partir d'ahir he anat creixent poc a poc, amb ajuda de la meva família, ajuda de la Ateneu Musical de Sueca i de tots els mestres que han estat al meu costat. Donar-les gràcies perquè se'm va brindar l'oportunitat de fer l'obra de Revolution, i gràcies a tot el món per acollir-la tan bé com la va acollir. Lucía Burguera va tancar l'acte amb la seva intervenció, en la qual va aprofitar també per expressar el seu agraïment pel bon acolliment que ha tingut la seva creació, en la que ha quedat reflectit el que ella pretenia, transmetre el que sent a través de la música i que les persones ho senten així també quan l'escolten. Parlem ara de l'oratge. Comencem la setmana després del pont de Setmana Santa amb un dia estable, assolellat i fins i tot calorós. Les temperatures mínimes han pujat lleugerament, però sobretot notarem l'ascens de les màximes que al centre del dia s'acostaran als 25 graus a la costa i als 30 al centre i al sud. Pot ser a última hora del dia el cel quede més cobert, anunciant-nos els canvis de demà, ja que dimecres serà un dia gris i prou més fresc, amb temperatures màximes que baixaran fins a 10 o 12 graus respecte als valors d'avui. Es reforçarà el llevant deixant la mar més alterada i portant pluges a la franja costanera de la major part del territori. Dijous veurem més el sol i es recuperaran lleugerament les temperatures. De vesprada podria ploure en punts de l'interior. Divendres i dissabte tot indica que l'oratge serà variable i insegur, amb bona cosa de núvols i possibilitat de pluges, sobretot al sud del territori valencià. El Casal Jove de Sueca acollirà la donació de sang del mes d'abril. Serà demà dimecres, dia 7. Seguint la dinàmica de les donacions anteriors, es farà en horari de 5 a 8 i mitja de la vesprada. Recorden que per a poder ser donant de sang cal tindre entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 quilos i no acudir en dejú. L'estima de veritat és aquella que no cal explicar amb paraules perquè parlen els fets. Amb aquesta frase començaren els membres d'Olivetes Xafaes el seu peregrinar a la localitat veïna de Polinyà del Júquer la passada setmana per retre un homenatge pòstum al que fou el secretari del grup senderista Juan José Presència i també autor de les cròniques acompanyades de fotografies que realitzava de cadascuna de les eixides. En arribar al cementeri de Polinyà, les Olivetes Xafaes van dipositar un centre de flors, van dedicar unes paraules al desaparegut company i després de dos minuts de silenci, Toni Llopis va disparar una traca que va provocar el fort aplaudiment de tots els assistents. Amb aquestes imatges, nosaltres ens acomiadem per avui. Tornem demà dimecres amb més informació local. Recorden, a partir de les 2:30. Adeu.